Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença la tercera temporada de Futbol Català, amb Marc Marvà. L'entrenador d'un equip de luxe on també presenta el directiu de l'Àtico, Jordi Montalvo. Produeix el jugador de l'Horta, Samu Omedes. A les xarxes, l'exportera de l'Europa, Mònica Aguilar. I sota els tres pals del programa, el gat que es converteix en tigre, Jordi Bracons. Benvinguts al nostre futbol. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Hola a tots, com esteu? Benvinguts i benvinguda. Setmana de pont per al futbol català que no descansa. I Jordi Montalvo, com estàs? Benvingut. Què tal, com estàs? Mònica Aguilar, benvinguda. Què tal, Marc, com estem? Avui la Mònica Aguilar ha vingut a salvar... A su cama, a su cama. On hi ha derbi, És veritat, apareix on hi ha Mònica derbi, Aguilar. Home, aquí estic. I on hi ha gent que se'n va de pont a Venècia, Jordi Bracons. és molt heavy, això. Perquè Alguns- jo quan fallo tinc motius laborals. De pes. Home, no perquè estic als canals de Venècia... Amb una mica, Mònica, una mica més i ens fa la secció a la gòndola. Vull dir, després la veurem. Poc li ha faltat, Poc li ha faltat. Déu-n'hi-do. Aquí alguns aixequem el vaixell mentre altres se'n van... Menjant pizza. Allà, Sí, Déu-n'hi-do, Avui amb nosaltres tindrem un jugador de primera divisió. No us dic, Poca cosa. No us dic res més, no us avanço més. Va, és jugador del Betis, us avanço una mica més. Heavy, Ja eh? està, ja. Heavy, No et sembla mal? Home. No està gens malament, Joder, haver tingut un tio... Vam tenir el Ferran Juclar, que vam connectar Correcte. amb ell aquell dia, però de primera divisió d'aquí no n'havíem tingut encara No, cap. catalans de primera divisió serà el segon, després de Juclar. I té una relació molt estreta amb el tema que ens ocupa avui. Rubén Maya, director esportiu i exentrenador del Sallent, benvingut. Bona tarda, benvingut. Perquè, escolta'm, que cap de setmana hi ha el derbi de les vies, que se'n diu, Sí. que és el Sallent contra l'Estació. És així? Sí, sí. Per la gent que no ho sàpiga, posa'ns una mica en context. Grup 17 de tercera catalana, Sallent, l'Estació, no? Sí, grup 7, però sí. Sí? A 7, Sí, he dit sí, 17, set. Grup 7, és igual, set, quasi. Sí? La rivalitat és important? Sí, sí, perquè al final l'estació es va crear fa 3 anys, 4 anys, i bueno, hi ha molts jugadors de l'estació, per no dir la gran majoria, que havien jugat al Sallent. Oh, o sigui, hi ha molt traspàs de jugadors de cap Sí. a un i altre. Sí, sí. I és d'aquests derbis que hi ha xup-xup els dies abans? Sí, no, hi ha setmanes abans. Setmanes. Setmanes que ho fan. Tothom espera aquell dia. O sigui, tot el poble esperant a... O sigui, estarà a petar l'estadi. Poble i comarca. A més, Poble i comarca. Poble i Hi ha comarca. merchandising amb Chiva Samu Omedes ja del derbi? Sí, bueno, l'estació ha fet bufandes, Sí? etcètera. Sí. No, és que... hem de tenir una d'aquestes bufandes. És veritat. Hem de tenir una bufanda aquí. Jo li deia abans al Rubén, aquest he de dir que no el coneixia, aquest derbi, però Sí? m'ha estat explicant... I ja tinc ganes de... O sigui, m'agradaria molt que aquest partit es fes en directe a algun lloc. No A sé més, si algun l'horari de- és magnífic, Dissabte a 2:45 de la tarda. Dissabte a 2:45. Dinaret, prèvia i cap al camp. I cap allà. Jugueu, el més fort de tots, i una de les coses que a mi m'agrada d'aquests derbis és que, com que els dos jugueu al mateix camp, Això és maquíssim, ja. la gent no es pot perdre, La gent no es pot... Qui juga, però, de local, dissabte? El Sallent. El Sallent juga... I li ha donat entrades a l'estació, o com va això? Clar. No, home, no. No, mira, l'entrada, ara que ho dius, volem fer... Sí? Des del Sallent volem fer com un donatiu, Sí. vale? Quan entra la gent, perquè allà a Sallent hi ha un noi que té una malaltia rara i tot el que es recapti anirà... Hòstia, cap a molt la bé. gent. Veus, a Perquè sobre, que a sobre és un derbi amb partit. vessant solidària, molt bé. Sí, és un partit on creiem que vindrà bastanta gent i aprofitem també doncs, Pues xapo Per perquè, ajudar. xapo perquè hagi tingut aquesta idea, brutal, molt bé. I en aquest sentit, jo crec que avui expliquem un derbi, hem anat a Sallent, després parlarem, ho deia, amb un jugador de primera divisió del Betis sortit de Sallent, ja no dono més pistes perquè això ja... Està cantat, ja Està està cantat. cantat, però sí que és la imatge una mica dels grans derbis que hi ha en el futbol català, que com es viuen Que en n'hi ha els pobles. molts, que n'hi ha molts i que es viuen això, que és un esdeveniment pel poble que s'atura, és a dir, la gent vas a comprar allà al Colmado i tothom està parlant, aquest dissabte ja veuràs tu, o sigui que, no, ganes. A més, arribeu bastant igualats, no, la classificació? Sí, només hi ha 3 punts de diferència. Nosaltres per sota, perquè no hem començat molt bé. Per això també el canvi d'entrenador.
Vas fer una passa al costat? És veritat, això, el Rubén. Sí. Vas fer una passa al costat, L'hem presentat com a exentrenador, però des de quan i com va ser això? Pues fa 2 setmanes Sí. vaig decidir donar un pas al costat perquè la dinàmica de l'equip no era la bona i com que jo sóc de Sallent, no he viscut mai a Sallent, però sempre he jugat a Sallent i al final sóc un home del club, doncs Vas dir... vaig dir, faig un pas al costat, que el club i jo, que sóc el director esportiu també, Sí. busquem a un entrenador i és el primer partit de l'entrenador. Busquem És el primer partit. Home, entrenador vale, nou, perquè- victòria però- assegurada. això. Busca't Això això, és el que Hem busquem. buscat Però en l'últim això. partit vau guanyar 0-11, he vist. Sí, va anar... 0, o sigui, vas plegar amb un 0-11. No, vaig plegar abans. És a dir, el primer partit sense tu és un 0-11. Sí. Bueno, estava clar que el problema era el Rubén. Qui va ser el que va seure a la banqueta? El preparador físic, el preparador. delegat... Pues flipes, és el preparador físic. Aquí, avui es corre. Que és que hi ha el derbi també, Jo, eh? el del Sallent, 0-11, nano. a veure, he vist llits a Picolín. més ben fets. Més que aquest, eh? Més ben fets. Hòstia, nano. Rubén, t'he de dir que m'encanta que estiguis aquí, també com a director esportiu ara del Sallent, i veient aquesta rivalitat que hi ha amb aquest derbi, que es diu el derbi de les Vies, oi que sí? Per què és aquesta Al nomenclatura? final, Sallent és un poble miner. És un poble miner i al final les vies són el que s'utilitza... Separen una mica, no? Sí. Un de l'altre. Ara anirem cap a l'altre club, que és el de l'Estación, i a mi una de les coses que m'encurioseix més és saber el perquè Del nom. Del nom. del nom del club, no? Doncs va, que ja ens està esperant un dels membres de la seva junta, també exentrenador i exporter de l'equip de l'Estación, com és Lluís García Pons. Busca'ns a Twitter i Instagram, @futbolcat_ràdio. També ens trobaràs a Facebook i YouTube. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. Aquí ens hem enamorat del futbol català des de fa anys. El juguem, el presidim i, sobretot, te l'expliquem. Futbol català, amb Marc Marvà. I per cert, que dèiem que hi ha un jugador del Betis que és de Sallent, però n'hi ha dos. Dos, aquí. A falta d'un... A falta d'un, dos, eh? Després parlarem Així té més misteri. amb un d'ells. Així té més misteri saber qui tenim. Després parlarem amb un d'ells, que pel que sé ja el tenim per aquí, ja ens està sentint. Però abans, Lluís García Pons, com estàs? Benvingut. Hola, bona tarda. Escolta'm, abans de veure-us, membre de la Junta de l'Estación i aquí el director esportiu del Sallent. No sé si pel poble aquesta setmana us creueu mirades. Com va això? Com va, Lluís García? No ens hem vist gaire, però sí, com heu comentat abans, és un partit que se'n parla molt pel poble. Es fan apostes aquí al poble? Hi ha juguesques en plan de dir va, qui guanyarà, no sé què, et convido a un sopar. Jo crec que està bastant renyit. Sí? Com heu vist, hi ha només 3 punts de diferència i no hi ha un clar guanyador. Òbviament, cadascú tira pel seu equip, però això, el poble està dividit equitativament, diria jo. No empateu a 0, sisplau, que això fa molta mandra, quan hi ha un derbi d'aquests que s'escalfa molt i hi ha un empat a 0. Hi haurà gols. Bé. Ens prometen gols. El perquè del derbi és perquè el Sallent va baixar de categoria, no?, la temporada passada, i l'Estación es va fundar l'any 2019, va pujar a tercera, i per tant ara és la primera vegada, no?, Lluís García, que us trobeu. Ens deia el Rubén que hi ha molts jugadors de l'Estación ex-Sallent, no? Aquest sentiment com es porta, això? Sí, bé, jo en soc un d'ells. Home. He jugat en dues ocasions. Quan era petit vaig començar al Sallent, Sí. i més endavant hi vaig tornar. I mira, ara per raons vaig acabar a l'Estación. I sí, al ser un club de poble, tirem molt de la gent, això, que surti de Sallent, i sempre que podem agafem els del poble abans dels de fora. I el nom de l'Estación per què és? Bé, com sabràs, hi ha un barri, o més bé hi havia, a Sallent, que l'han hagut de desallotjar per perill que s'enfonsés i tal, i és per fer una mica d'homenatge a aquest barri. Inclús hi ha molts jugadors que han sortit d'allà, i res, per recordar-lo, ja que hi queden un parell de cases,
Sí, queden estan poques allà cases, aguantant. no? Dues, Dues Sí, cases. crec que dues Sí, i abans encara hi del- viuen perquè... Sí. Això, per homenatjar una mica aquest barri del poble. Home, està bé, a més, ja que has de triar el nom, que facis un nom també vinculat amb tota Exacte. amb la història del poble, està bé, està bé. I Rubén, escolta'm, a nivell futbolístic, també a vegades aquests derbis tenen a darrere temes sociològics, els del Sallent, no? Què ens pots transmetre d'un Uns els que tenen pasta, els altres els que són Exacte. humils... Va, Què, digueu com, clar, digueu clar. Mira com riu. El que té pasta, qui és? Qui és el que té pasta, el Sallent? Qui ningú té Ah, pasta. Va. Amb la crisi... Qui té més pasta que l'altre? Qui té més seria. pasta que l'altre? Qui té més pasta que... Al final el Sallent té tot el futbol base, tot i que no repercuteix en gran part al primer equip, evidentment, però el futbol base, totes les quotes i tot van pel futbol base, Sí. però al final el Sallent té 110 anys d'història, patrocinadors i tot, doncs nosaltres, crec, si no vaig equivocat, tenim més que l'estació. Si més no, més estructura, Sí. com a club Clar, entès, sí, que té sí. més 110 trajectòria. anys. 110 anys. Déu-n'hi-do. L'altre entén... Clar, l'estació... Clar, Lluís, són 3 anys d'història, no? Aquí com podeu combatre això? Sí, aquesta és la quarta temporada. És veritat que el Sallent està des de fa moltíssim. Sí. Però bé, vam començar com un equip humil, amb ganes de passar-s'ho bé, de jugar amb els amics i mira, primera temporada es va ascendir i ara tercera trobem una bona competició on podem fer això, bons resultats i res. La motivació ens la guanyem nosaltres per nosaltres sols, només tenim primer equip i ja està. Intentem sempre doncs, donar-ho tot al camp i sobretot que mai falti el bon rotllo. Per tant, és un David Goliat, totalment. Sí. La història contra la il·lusió. La història del Sallent contra 110 anys, l'estació només té un equip i, Sí. i segurament... Hi ha hagut whatsapps o què? Hi ha hagut whatsapps d'intercanvi entre jugadors d'un altre equip, entre místers, una mica així de rivalitat entre... No o què? Ja que us coneixeu tots? Que jo sàpiga, jo no. No? De Un moment no, tuit, Rubén? alguna piulada De moment no. per les xarxes, algun missatge enverinat. Lluís, alguna coseta o què? No, jo crec que jo crec que entre jugadors parlen, perquè òbviament són amics entre ells, però fan molt en privat. Ho estic veient com que s'està quedant com molt reservat tot fins al dia del partit. Sortirà tot al camp, Bueno, doncs això a vegades és millor que hi hagi alguna vàlvula d'escape abans, ja, perquè com peti tot el dissabte a la gespa... Un ocellet ens ha explicat que a nivell presidència i directives també hi ha vinculacions familiars... Intrahistòries. Intrahistòries. Qui ens l'explica? Lluís o el Rubén? El Lluís, va, Lluís. El Lluís. Quina és la intrahistòria familiar que hi ha entre els dos presidents o entre la dona d'un dels presidents? Explica'ns-la. Bueno, jo no la sé gaire, ara que... Ara tothom se n'ha oblidat, Ara tothom se n'ha oblidat. No. Potser el Rubén sap una mica. Ha començat el derbi oficialment. La pilota. Inaugurat el derbi. Quina és, Rubén? Va, ningú es mossegui la llengua, si no l'explicaràs. No, cap problema. Al final, el president de l'estació, el José Francisco, Sí. si no vaig equivocat, és cosí de la dona del president del Sallent. Bueno, però per Nadal es veuran. Sí, Ara, clar, d'aquí 10 dies, clar. això. Parentesc molt llunyà. És el president, és cosí de la dona de... Clar, és que en un poble com Sallent algú ha de ser cosí de... Clar, sí. Vull dir, tots som- Bueno, cagant el tió, saps? Estan allà... Hi haurà una mica, depèn de què passi. Però molt bé, no, això és el que a mi m'agrada també de dins dels pobles. Per exemple, el poble dels meus pares, que és Sant Just, l'Atlètic Sant Just va ser un club que es va crear a posteriori pel Futbol Club Sant Just, i ara l'Atlètic Sant Just, crec que hauran passat 14 anys gairebé, et diria que ha superat en les categories de futbol base a totes al Futbol Club Sant Just. Vull dir que tot neix també una mica de la il·lusió, Sí, però sí. anys després pot acabar-se superant, i això sí, tots es coneixen entre ells, i això és el... És el que fa Per mi és el més especial, és el que fa graciós, especial aquests partits, que els jugadors és el que estava explicant ara tant el Rubén com el Lluís, de que tots es coneixen, de que hi ha trasbassaments d'un altre equip, hi ha relacions familiars, vull dir que és el que mola La màgia del Futbol Cat. Correcte. Aquest derbi de les Vies que viurem aquest dissabte, quin horari? Què 2:45 de la tarda. 2:45, 2:45. No el farà ningú via Twitter o alguna cosa, així encara que sigui en plan Per cutre, Twitch. amb un mòbil o alguna així? No el retransmetreu en directe cap dels dos clubs? Avui mateix estava pensant en això, però no sé ben bé com fer-ho. Ah, Jordi Montalvo és el teu home. Sí. Si necessites podria donar consells. cap d'esports de BTV, més quin... Especialista Mestre del Twitch. en retransmetre. No, jo si hi ha algú a Catalunya que et pot ajudar amb això, aquí tens el teu home. Podem parlar-ne. Sí, l'hauríeu de deixar passar, només. Que ja és molt. Que
que té algun problema en algun camp, però si el deixeu passar ja podrem fer el... No, perquè molaria, perquè aquests partits, fora bromes, funcionen molt. Són dies de que no només més enllà de la comarca, si avui n'estem parlant aquí també, després la gent potser no te'l mira sencer, però dius, hòstia, vull veure una estona d'aquest partit, aviam què tal. Sí. Doncs, escolta'm, Lluís, una forta abraçada, moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Una porra, Lluís, una porra. Va. Una porra. Vinga, va. Jo crec que 1-3 a favor de... Una 3. Una 3, però fàcil o patint? No, ens ho posaran difícil. Li dic que vas 1-2 buscant l'empat fins a l'últim minut i amb una contra fan el 1-3. Hi ha prima pels jugadors o no? Hi ha alguna prima? Això. Bueno, la cerveseta després. Una. Això es motiven. Només amb una ja? Es ja? conformen amb poc, Apreteu, l'estació, apreteu aquí. Sallent tenen prima o no? No. Res. Ni sopar, sopar de Nadal... Res? Ni birreta. Toca sortir cada setmana a guanyar i aquesta és una més. És discurs de club gran. Això és el discurs de club més modest, que és el que fem nosaltres a l'Àtico, és que em sento identificat amb l'estació, és en plan, no, si guanyem... I al canvi els que ja tenen més experiència diuen, no, és que la nostra obligació és guanyar. Lluís García Pons, una forta abraçada, moltes gràcies. A vosaltres, bona tarda. Va, que passi l'Edgar González, el jugador de primera divisió del Betis, que amb qui anirà ell, que és de Sallent de tota la vida. Gespa artificial, vestidors petits i marcadors que no funcionen. Aquest és el futbol que ens estimem. Futbol català, amb Marc Marvà. I ja saludem a l'Edgar, però és que hem de dir una cosa. Clar, a veure, aquesta gestió de tenir l'Edgar González, un jugador de primera divisió, aquí amb nosaltres no seria possible sense el nostre productor i lateral esquerre de l'Horta, titular indiscutible, amb Juan Camilo, 90 minuts. Samu Medes, com estàs? Benvingut, Molt bé, molt content. La veritat és que, primer, de demanar perdó per aquesta veu. No passa res. Ojalà fos per haver sortit i haver pres alguna cerveseta, però no ho és. T'ho perdonem, sí. I he de dir que aquesta setmana hem tingut 2 productors, no n'hem tingut un. Hem tingut 2 productors, que un ens està escoltant i donar-li les gràcies perquè ens ha ajudat bastant. Saluda tu mateix, que sou amics i jo crec que això no es pot fer millor. Bona tarda, senyor, com estàs? Hola, bona tarda a tothom. Em sembla que alguna cosa coneixes del Samu, perquè Edgar, després sortirà, que tenim un petit concurs preparat per tu, però vas estar aquest cap de setmana al camp de la Pirinaica. Vaig ser-hi, sí. Ja quan va sortir el calendari, el Samu ja em va enviar un missatge i em va dir aquell dia ja has de ser, perquè jugo contra un amic teu. I bueno, estava marcat. A sobre va coincidir que hi havia el peron del Mundial, que estava a Sallent i vaig anar-hi obligat, però vaig anar-hi. És cert que va tirar 4 canyos i va rebentar 2 tíbies? Lo de les tíbies sí, lo dels canyos no ho vaig veure. Això dels canyos li van ensenyar a tu i se n'ha oblidat, no? Era l'escalfament, els canyos eren l'escalfament. I Edgar també... Vaig arribar 10 minuts tard, devia ser el principi. Té historieta més perquè el camp de la Pirinaica és un camp d'aquests macos de primera catalana que no té graderia, sinó que és el típic de la vall, la gent està en peus. I l'Edgar estava a una zona i just que al davant estava mon pare i em sembla que va haver de dir a uns quants companys que hi havia per allà que deixessin d'insultar el 3 de l'Horta perquè... Va sortir al pas, Edgar, allà a la grada? Que bé. Saps què passa? Que el Samu, no sé si l'heu vist jugar, però és un jugador que sol tenir la grada en contra. No sé per què m'ho imagino. Per la seva forma tant de tallar jugades com de després estar-se molta estona a terra quan li fan ell faltes, sol tenir la gent en contra. Fent amics. I clar, va haver-hi un moment que s'estava pujant tot el tema i tenia el pare del Samu al costat. I vaig haver de dir, bueno, intenteu insultar qualsevol altre, però el 3 deixeu-lo una mica. Que és el pare aquí, no? Que aquí té el pare. M'encanta, fent de mediador. No hi ha res com tindre amics a la vida. Sí. Que gran. I t'he de dir, Edgar, que m'encanta que avui ser aquí amb nosaltres, amb el to que ho està fent, un jugador de primera divisió, que també demostrem a vegades que sou gent normal, sou gent que us agrada també el futbol de la primera catalana i que sou gent terrenal, saps? Que a vegades jo crec que els propis mitjans de comunicació els veiem com màlics. Creem distància amb vosaltres mateixos, o sigui que t'ho agraïm moltíssim, Edgar, en aquest sentit. No, vosaltres, al final,
I al final he sortit d'allà també, no he jugat a primera catalana, però vaig estar molts anys al Cornellà, vaig estar a segona B amb el Cornellà i al final són categories que m'agraden, també tinc molts amics i sí que està clar que no les puc seguir tant com voldria. Si estigués a Sallent doncs, veuria molts més partits que es juguen al poble, però bueno, sempre intento anar-ho seguint. Tu vas sortir del Sallent, Edgar? No, jo no he jugat mai al Sallent. No he jugat mai. Jo vaig començar ja a l'escola del Barça i des d'allà vaig passar al Barça, al Cornellà, a l'Espanyol, però al poble no he jugat mai. Perquè qui sí que és de Sallent és l'Aitor Ruibal, o sigui, sou els dos, és una cosa curiosíssima, no? Que tots dos sou del mateix poble. És curiós. Ara mateix a primera divisió n'hi ha 3 de Sallent. Estem l'Aitor, estic jo i està el Joan Garcia, el germà del Lluís, que ha parlat fa poc i bueno, crec que és difícil en un poble de 6.000 persones, crec que és difícil tenir 3 persones a primera divisió i els que hi ha hagut abans també, clar. Sí, per posar en context, per requadrar-ho, hem parlat amb Lluís Garcia, que és directiu de l'Estació, el seu germà Joan Garcia és el porter de l'Espanyol, per tant, tots tres de Sallent. I Rubén, em sembla que amb l'Edgar també us coneixeu del poble, no? Alguna cosa? Sí, alguna cosa aquí. Alguna cosa que vol dir alguna cosa? Alguna nit al poble o no? Ens coneixem. Jo no soc d'allà a Sallent, però bueno, tenim amics en comú i d'això ens coneixem ja fa un temps ja. I el derbi què, Edgar? Amb qui vas? Va, mullat. Primer de tot m'agrada que el Rubén es calli les coses, Jo crec que ha fet un silenci com l'Edgar, que m'ha dit alguna cosa i merda que ara ho explica. A la típica nit, al bar, una ratafia... I després, doncs, del partit, ja és que no ho sé, sincerament, perquè, clar, el nostre grup d'amics, tinc gent que juga a l'Estació, tinc gent que juga al Sallent. Llavors, jo el que vull és que guanyi algun dels dos de pallissa. Mira, ha començat i he pensat, resposta diplomàtica, però de cop, pam, M'encanta. Quina sortida, quin canvi de guió aquí. No, perquè, aviam, jo ara no sé quan podré tornar, però quan tornem segur que recordarà el partit i bueno, doncs, sempre hi ha d'haver algú que rebi. Sobretot que no empatin. Veus? Exacte, estàvem d'acord aquí. No, m'agrada molt, a la filosofia m'agrada molt, que després doni de per si al bar, allà del poble, als bars, que la gent pugui dir uns treguin pit i els altres que siguin els assenyalats. I Edgar, podràs seguir-lo o tens partit? Tenim partit el dissabte a les 6 juguem un amistós i bueno, serà difícil, però segur que ja m'ho explicaran després. Digue-li a Pellegrini que et deixi estar a la banqueta. Amb el Twitter. Sí, crec que si l'explico igual em dóna festa. Sí, explica-li a Pellegrini que hi ha el derbi de Sallent, entre l'estació... Diu, mira, fes-me jugar només la segona part, així arribo per veure el partit. Surto a titular i la segona ja marxo. Bueno, pensa, Edgar, que estem movent aquí ja Jordi Montalvo i el Rubén perquè alguna cosa per xarxes es pugui seguir. Vull dir que... Molaria. Si poguessis ja seria la bomba. Perfecte, si no l'hauré de veure en diferit. Doncs, Edgar, va, t'hem preparat un petit concurs. Estàs preparat? Res, són 5 preguntetes molt senzilles, però que intenten relacionar una mica la teva vinculació amb Sallent. Que, per cert, és veritat, a Transfermarkt, per exemple, posa que ets nascut a Sant Joan d'Espí. És a dir, tu ets de Sallent però vas néixer a Sant Joan d'Espí o quin és l'origen? Aquestes coses sóc una mica friqui, però m'agrada saber. Sí. No, jo sempre dic Sallent i s'ha de remarcar també. Sí. El meu pare és de Sallent. Vale. I ell era futbolista també, llavors ell pel futbol, doncs jo vaig néixer realment a Barcelona i vaig viure a Lleida els primers anys. A Castelló, després a Lleida. Jo sempre a casa meva havia sigut Sallent perquè era on anàvem quan tornàvem a casa. I després, pel futbol i per la feina, els meus pares van acabar vivint a Barcelona, a Sant Joan d'Espí, i per això jo mai he jugat al Sallent, doncs, perquè ja estava allà vivint. El que passa que sempre quan he tornat a casa ha sigut Sallent i on torno ara quan dic que vaig a casa és a Sallent. Llavors, considero més de Sallent que de qualsevol altre lloc. Molt bé. Sí, claríssim, doncs. És que has estat pensant una cançó que diu això, que casa teva és allà on vols tornar, però no massa poètic i no em quedarà bé. Sentimental. Ja ens fotrem a plorar. Estic profund. Va, tira concurs. Va, Nasqui. Perdre és de covards. El concurs on mai guanyes. Va, doncs anem a aquest petit concurs i són preguntes això que deia relacionat entre Sevilla i Sallent, a veure amb què et mulles.
primer dirà l'Edgar i després un amic com el Rubén dirà la veritat del que diria l'Edgar, La saps? versió Edgar i la versió Rubén. Farà la versió del cotó. Va, comences tu, Samu, dispara. Va. La primera, amb què et quedes abans? La Copa del Rei aconseguida amb el Betis o el torneig d'estiu de Sallent? I riu per És que això us ho vam parlar l'altre dia. I tenim el Rubén, imagina't. Aviam, amb el torneig de Sallent. Vale. Que bé, ha vingut a jugar 100%. Confiava que digués la veritat. A por el bote, És un fort. Tira, Mònica, tira. Va, la segona. Si poguessis triar com a aficionat, on aniries abans? A veure el derbi de Sevilla-Betis o el derbi de les vies de Sallent entre el Sallent i l'Estación? Si arribo a saber aquest nivell de preguntes no entro. És perquè demà el diari de Sevilla et traïm portada. Edgar. Aviam, hòstia, és que aquesta és molt difícil. Jo aquí sí que diria el Sevilla-Betis, però perquè això és especial. Aquí s'ha de venir al Sevilla. Si no hi heu estat, heu de venir, perquè... Però bueno, és difícil, Hem de venir. Pots dir, estaries al Sevilla-Betis i amb el mòbil mirant l'altre. Així que... Jo crec que la clau aquí està en jugar o veure. Jo crec que jugar al Sevilla-Betis sempre estaria per davant, però veure potser... Per això dic que com a aficionat, però vaja, no, triar Sevilla-Betis a mi m'agradaria, Va, que la tercera ja la podem mig intuir, però aviam què dius, Sabem que vas estar a aquest Pirinaica Horta de primera catalana. Qui va ser el màxim xutador a la cama del rival? Samu Omedes de l'Horta o David Cabezas de la Pirinaica? És que no hi ha dubte aquí, és que no... Aquesta és fàcil, No, és molt fàcil aquesta, el Samu, però vamos... De golejada, no? Gran Samu. Sí. Espectacular. I amb Edgar calmant els ànims a la banda ho trobo un detall. No, és increïble. M'agradaria molt tenir vídeo d'aquesta imatge, sisplau. I el parar el Samu, pobre, que és un deixeu el 3 en pau, que si no... Hi ha una jugada que, com podeu imaginar... El millor va ser... Perdó, dic, el millor va ser el pare del Samu que em va dir tranquil, si ja estic acostumat. Em passa cada setmana. Deia que el millor és que hi ha una jugada que, com podeu imaginar, jo el partit l'acabo amb targeta, però la jugada de la targeta és una jugada que marxa el davanter de l'altre equip i jo em passo tot el camp corrent fins a l'àrea rival intentant fer-li falta i no arribava mai a fer-li falta. I finalment sí. Sí, finalment. Quan estàs al FIFA apretant allà per fer l'entrada per darrere i no arribes... Quadrat, No hi havia manera, Però vau guanyar, no? Vam guanyar, 0-1. 3 punts i cap a casa. I cap a casa, amb entrenador nou. Veiem els mètodes de Juan Camilo, confiant en Samu Omedes. De moment portaria 0. Va, per la 4, per tu, Edgar. Tira, Samu. La quarta, amb què et quedes abans? Amb un vi del Bages en el celler de Sant Martí, a Sallent, o amb un fino a casa teva a la Fèria de Sevilla? A una caseta de la Fèria de Sevilla. Com que el vi no m'agrada, aquesta és fàcil també, la caseta, doncs. La caseta, directament. Home, allà hi ha molt d'ambient. No t'agrada el vi, Edgar? Vi blanc, sí. Ara. Bé, ets dels meus. L'altre em costa més, però bueno. Bé. Va, i ara l'última. En quin partit preferiries penjar les botes? Últim partit de Lliga i classificant el Betis per la Champions o últim partit de Lliga amb el Sallent i aconseguint l'ascens a primera catalana? Hòstia, és complicat, també. Aquí fem un tall en el que dic, en el Sevilla, o sigui, en el Betis classificant per la Champions, i llavors el de veritat en el que dic en el Sallent. Perfecte. Ho anotem. Nascu, ja has vist, no, el del tall? Versió 1. Perfecte. Farem això del tall que ha dit i ho penjarem tot. Pots dir com a jugador professional al Betis, com a jugador professional al Betis i ja com a jugador professional, però ja més vingut a menys, amb 45 anys jo et veig jugant al Sallent, potser. Tranquil·lament. Pots tenir 2 retirades. Una última cosa, Edgar. El Sallent o l'estació, això ho hem d'acabar de veure. El Sallent o l'estació, Rubén, faries oferta o no? Aquí ha fet mal, tio. Ja has tocat el cor aquí en el Rubén, Es deixa estimar, l'Edgar pels dos. Tira, Mònica, tu No, l'última. ara sortia el tema, jugador professional del Betis. Aviam, tema fantasy, Edgar. Jo t'he tingut tota la temporada al fantasy. Ha confiat en tu. Sí, m'has donat molts punts, però ara amb les rotacions t'he hagut de vendre, tio. T'he hagut de vendre. Què fem? M'ha matat, això. Aviam, està lleig. Jo entenc que el valor ha baixat, que estic expulsat aquesta següent jornada, però... No, a més, sobretot amb les rotacions a Europa Lliga, Déu-n'hi-do, les rotacions de Pellegrini. Sí, és veritat que és difícil saber, tant per nosaltres com per qualsevol persona, saber quan jugarà algú al Betis, perquè rotem molt. Crec que és la base del que hem anat fent aquests 2 anys, que tothom s'ha sentit important i tots hem sumat
quan ens tocava, quan el míster ho decideix, però sí que és veritat que pel joc és difícil. Ha estat maco fins que ha durat. Ha estat maco. Torna-hi a confiar si torna a sortir. Formació, educació, esport, valors. Això és el futbol base. Això és Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja no ens passa i no ens n'amaguem, que duiem anys fent el paper, fingint que cada dia el rebíem com si fos el primer. Genial, que fort, que bé... El Jordi Bracons, que des de Venècia empaquetem una mica el sopar de Nadal, que volia parlar-nos de sopars de Nadal i ens el farà la setmana que ve aquí en directe. La gòndola s'ha enfonsat, s'ha acabat enfonsant. Seria injust que ens comencés a parlar de sopars des de Venècia. Des de Venècia, totalment. Perquè començaria a parlar de rigatoni, de la pizza, de rabiat... Totalment, i tenim a Edgar González des de Sevilla. Hi ha sopar de Nadal, a Sevilla, ens ho pots confirmar, això? Sí, en tenim. Tant del club com de plantilla en tenim. Són diferents, perquè el que passa a la plantilla no ho pot saber del club. És de calaix. Hi ha grup de WhatsApp a primera divisió, com passa a primera catalana, grup... Oficial, grup sense místers o no, també? No, oficial no. Pot haver-hi grups de jugadors, però així de tot l'equip sense... Bueno, mentida. Sense el míster, sí, el míster no hi és pas al grup. És sense el delegat, el que ens diu totes les informacions o les hores o tot és el delegat. Un grup amb tots els jugadors i el delegat, no? Sí. Que és qui us posa al dia de tot. Molt bé, no. Digues. Hem de dir una cosa que no hem comentat fins ara, que en aquesta taula i en aquest espai tenim 5 periodistes. Jo en compto 4 aquí i una en videotrucada. És veritat. Bueno, hem de dir... Explica-ho. Un gairebé és periodista. Li falta alguna coseta. Veritat? Sí, som 5, vosaltres 3, jo i el Samu, que el vaig ajudar molt perquè va provar la carrera i al final va aconseguir fer-ho i és el 5è, no? Perquè vau estudiar junts. Que gran. Sí, vam estar junts aquí a l'Autònoma quan jo estava encara aquí jugant a l'Espanyol i vaig fer 3 anys aquí presencials. Que gran. M'encanta perquè tu li has preguntat vau estudiar junts i la seva resposta ha estat sí, vam estar a l'Autònoma. No a classe, a l'Autònoma. I ja tens o no la carrera, Edgar, o et queda alguna cosa? Sí, bueno, detalls. Detallets. Està buscant el rècord. Falta fer l'exposició del treball final, però sí, està ja tot acabat. Que et digui que l'exposició la fas cada fin de la Benito Villamarín, home, digue'ls de part meva. Si volen veure exposicions, poner Movistar Plus, senyores, cada fin de... Entadron. Escolta, però Moisés Hurtado es va treure el grau de periodisme sent jugador, també. Vull dir que no en sou gaires, un dia els haurem de reunir a tots, reunir amb Moisés. Home, si després es poden dedicar a l'anàlisi, a una mica de continguts de tele, que ja tinguin una mica de sí, no? T'hi veus o no, Edgar, una mica? Això en un futur. Ara mateix no, però bueno, mai se sap. Ara mateix no m'hi veig, no. Encara no, Bueno, quan t'ho repensis, pots trucar a la porta de BTV, vale? Jo t'acceptaré amb els braços oberts. Com a analista aquí ho deixo dit. Vale. Ja et passaré la... Ja tens la primera feina i encara no has plegat de jugar a futbol, Mira, avui t'hem posat feina. Has d'acabar amb el Betis, anar a jugar un derbi de l'estació en Sallent, pujar-lo a primera catalana. Vull dir, jo m'atabalaria ja. Jo m'atabalaria. Edgar, escolta, moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres, compartir taula amb 2 amics teus com el Rubén i el Samu, i la Mònica, el Montalvo i jo partíceps avui gairebé d'una trucada entre amics, no? Sí, correcte. Sensacional. Gràcies a vosaltres i sort pels equips pel cap de setmana. Vosaltres mateixos. Anava a dir-te que moltes gràcies primer per ser tan pesat per fer aquest tema, que hem de dir que va ser idea seva fa uns quants mesos, em va dir... Hem de fer aquest tema, esteu fent derbis, doncs hem de fer el derbi de Sallent. Brutal. Gràcies per ser tan pesat, ajudar a la producció i voler col·laborar fins al final. Alguna cosa per l'Edgar, Rubén? No, bueno, que gràcies, evidentment, i que ens truquem i ens veiem, i espero que vagis amb el Sallent, perquè segurament tu ets del Sallent més que d'estar fent. Ja l'ha dit, ara sí. Se l'ha guardat pel final. La tenia guardadeta, el Rubén? La tenia guardadeta. Ben fet, Rubén.
així Li m'agrada. estava fent mal. Sí, la tenia dintre l'espina, la tenia ben dins. Doncs dissabte, aquest derbi entre el Sallent i la Estación, que avui aquí hem volgut fer un monogràfic que jo crec que exemplifica molt bé els derbis que es viuen cada cap de setmana a tot el futbol català. Rubén, Samu, moltíssimes gràcies. Samu, setmana que ve més. A vosaltres. Segueix trencant cames aquest cap de setmana amb l'Horta. No, aquesta setmana descansem, deixem descansar, que si no el papa pateix, que tingui una sí una no. Mònica, Montalvo, ens veiem setmana vinent. Setmana que ve més. Edgar, una forta abraçada. Moltes gràcies. Abraçada, gràcies. I a tots vosaltres, moltes gràcies per ser a l'altra banda. Disfruteu d'aquest pont i del que queda aquest cap de setmana, però molts equips de futbol català que seguirem jugant, com el d'aquest dissabte. Sallent la Estación. Visca el futbol català. Llença el davantal a l'aire i se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt volant el tap del cava i tothom s'abraça a taula. Baixa, amor meu, que això s'acaba.